Me voy a cagar encima. Perquè no sé com actuar davant d'un mono. Me cago en la puta! Per què és mutant? Per què és mutant? No, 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 no. Bon dia, penya. Avui estem a un parc nacional de Xinjiang. Segur? No sé com es pronuncia. Parc nacional de Xinjiang. El parc nacional és una passada i és on estan les muntanyes d'Avatar. Però jo crec que avui no veurem les muntanyes d'Avatar perquè és enorme i són 3 dies de parc. Ahir ens ho va estar explicant tot la senyora de l'hotel, supermaja. I què farem avui? Per començar, són les 8 del matí, ¿vale? Estem aquí ja de peu, jo m'estoy muriendo. Però anirem primer a una cosa que es diu Bailongo. Bailongo, jo le llamo. Què és? És l'elevador exterior més gran del món, ¿vale? Un miedo, vull dir, a mi em farà molta pocket park, però jo tinc molt vèrtic. Llavors anem a veure com jo supero això. Però bueno, que lo vais a ver como me cago de miedo. Llavors avui anem a veure això i després farem una ruta per dalt de la muntanya on veurem cosetes. També sabem que hi ha monos, però tant les muntanyes de l'Avatar com els monos teòricament ho veiem el dia 3. La tia ens va dir, perquè vam estar insistint molt en que volíem veure els monos, i la noia ens va dir que els monos eren bastant agressius, que els podíem veure però que de lluny. Jo espero que no ens mossegui un mono, portem les vacunes de la ràbia, però igualment si portes les vacunes t'han de vacunar un altre cop si et mossega un mono, perquè ho sapigueu, són 4 vacunes i te'n posen 2 normalment. A Catalunya, llavors si aquí et mossega alguna cosa t'han de posar 2 més. Tot seguit, l'Èlia Samaran, vaig a colar-me. Que estic aquí a una cua infinita. Estem esperant un bus per anar al Bailongo. Això és el Bailongo i anem a pujar aquí dalt. Estic cagadíssima. A veure, la primera imatge que trobes és aquesta, està guapíssima, però després hi ha això. Me cago en tot. Me voy a cagar encima. Estem entrant ja, Ah, que es veu de totes les bandes, Ah, no, nosaltres no ho veiem, jo no ho vull veure. Jo no ho vull veure. 随身物品，抓紧时间乘电梯。It is the only Chinese alphabet. The general line in the face of Bailong highlighter gathers 48 Voodoo in Jiangjiajie. Bueno, ja hem pujat, no ha sigut per tant perquè com anava al darrere del tot, però no havia res, llavors no he tingut por. Però l'Èlia s'ha cagat en tot perquè no havia res. El món del revés. He de dir que potser tot el que he dit al principi és mentira. Crec que veurem monos avui perquè no para d'hi haver cartells dient vigila amb els monos. Així que... I les muntanyes d'Avatar ja les hem vist. Encara que veurem més, però ja les hem vist. Les muntanyes d'Avatar són aquestes. L'Èlia diu que aquesta sembla un dinosaure. Aquestes es diuen tal qual les muntanyes d'Avatar. Que són les mateixes. Són la mateixa que abans, però des d'un altre punt de vista. La gent pot anar-se a tomar por culo amb els drones, por favor? Que sapigueu que la penya que té dron em cau fatal. Dron i patinet elèctric. Si alguna vegada tenim una cita i tens un dron o un patinet elèctric, me voy de la cita. A por culo. This is the real Avatar. Mola. Hem comprat al final això. Ja està. Pel cul. Mireu, aquí hi ha una estàtua d'una tortuga, però si t'hi fixes bé, a sobre de l'estàtua hi ha tortugues. Memeo, que mones. També t'he de dir, això és un negoci, perquè allà hi ha una botiga de tortugues perquè tu les compris i les deixis sueltes. I segurament a la nit venen aquí, recullen totes les que has deixat sueltes i per demà. Bueno, aquest és una mica com el pont de París, que posen el caldau, els enamorats, i posen la bandereta aquesta, no sé què vol dir. En verdad. Tope nazi. No, és broma. Aquesta locura. Ens reconeix? Perfecte. Ja em deixa passar. M'ha reconegut la cara! Però què és esto? Vam veure que a l'entrada dels col·les i a l'entrada de la uni també és igual, en plan, els reconeix la cara i poden entrar. Impressionant. Anem a pujar això. Que miedo.
Me cago en la puta! ¿Por qué es mutant? ¿Por qué es mutant? ¡Qué miedo! Hola! No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. Jo no puc mirar això. No, no, no. Amor, no vull mirar. Que guapa. No, no, ni de conya, ni de conya, ni de conya, ni de conya, ni de conya. És que jo tinc molt vèrtic. Amor, em fa molta por. No ho estic disfrutant gens. Jo no vull tornar a pujar això i hem de tornar un altre cop. Pues sí, hem de tornar. Gaudeix de les vistes, però si estem a 10.000 metres... Si em fa por pujar-me a un avió que no veig res, imagina't aquí. I et posa musiqueta tranqui, sí, tranqui tus cojones. No s'acaba mai. Oh! Hem baixat el telefèric per fi. Uau, és heavy, sí. Fins que no hi ha barana. Qué miedo caerte de aquí. Bon dia, penya. Segon dia al Parc Nacional, el farem en 3 dies. Ahir no vam veure monos, vam veure les muntanyes d'Avatar, però no vam veure monos. I avui farem una ruta més chill que ahir, teòricament. Per això venim una hora més tard, són les 10 del matí ja. I estem preparats per això d'aquí darrere, que és un telefèric. Ahir vaig pujar a 3 telefèrics. Me morí en cada un, vull dir, no els vaig gravar els 3, però el primer que vaig veure, doncs la repetició a tots els altres. Aquest ja vaig pujar ahir, va ser el de baixada que vam fer ahir per baixar de la muntanya, vam baixar amb aquest, i avui el pugem per veure la part de dalt, perquè vam arribar fins aquí, seguint tota la muntanya, però no vam veure la part de dalt, sinó que vam baixar directament perquè eren les 5 de la tarda. Llavors la ruta d'avui és pujar, veure el que hi ha aquí, aquesta muntanya, que creiem que serà una hora com a molt 2, i després baixar la muntanya però caminant. En aquesta ocasió la farem caminant i són unes 3 horetes de caminada. Bé, és tot el que hem de fer avui, molt més chill que ahir, jo crec. Serà baixada a sobre. És que tremola, és que a mi em fa por perquè tremola. Quin mana a mi això. Fer això, quin mana fer això. Que miedo. 那个雕像那儿肯定有神秘，有可能深度也特别多。对，他肯定有早晚晚到那儿有东西。过个转是吧？你没事在转，毕竟我这个邻居邻过里面。还有个天之阁，天之阁里面有讲几。Després de veure'm patir. Ai, estic a contrallum, que putada. Tinc un camí ara, un tretxo tenim, i llavors volia parlar d'una coseta molt important. I és, fa molts dies jo portava una gorra que era la meva gorra preferida, i direu, mai, fa molts dies que vas sense gorra, claro, perquè vaig perdre aquesta gorra. Quan la vaig perdre? Doncs fa més d'un mes. La vaig perdre, me la vaig deixar al barco de buceo. Des de llavors he estat buscant una gorra que m'agradés, més o menys del mateix color, perquè m'agradava molt aquell color. És més, aquella gorra me la vaig trobar a un bicing a Barcelona, no la vaig ni comprar, i no l'he trobat. Llavors aquesta gorra, que not bad, és de l'Èlia, però no és meva. Doncs estic buscant una gorra. A Vietnam no vaig trobar la gorra, a Xina no estic trobant la gorra i segueixo en busca de gorra. Doncs per mi és molt important la gorra. Jo crec que als vídeos estava sent com un punt clau, perquè sempre com portava la gorra o el gorro. Llavors era com, vale, se m'identifica bastant com per la gorra. M'agrada molt portar gorres. Llavors quan trobo una gorra, doncs aquella serà la gorra definitiva que portaré cada dia i que em veureu cada dia amb la gorra que hi ha. Fins que no la trobi. Aquesta és la substitució o no portaré, que també és una opció. Si algú que està veient això em pot regalar una gorra, també serà la meva gorra preferida, llavors. Regaleu-me gorres. Gràcies. Aquestes sí semblen les d'Avatar. Avatar és totxíssim, aquest. En veritat, dona una impressió que te cagues. Estem al borde de l'abisme. És el lloc més maco. Ui, que grau aquests. És el lloc més maco que hem estat. Més impressionant que hem estat, sí. El millor és que ahir vam anar a llocs que hi havia molta penya i aquí estem completament soles, Però ni un alma, mira.
Bueno, aquí hay una, però és l'Èlia. Impressionant. Tot això per nosaltres. A veure si para. M'ha dit que no. Ja hem vist el que volíem veure de dalt i ara ja baixem cap a baix i hem pillat el camí curt, en veritat. Anava a fer el camí llarg, però ens ha fet mal. Encara que curt són 1 hora i mitja, de camí, no és... A l'altre eren 2 i mitja, no? 1 horeta més. A per allò. I no hem dinat. L'Èlia no em deixa dinar. Ollo, com ha torçat el cap, Són unes dimensions. Són molt grans. Són molta cosa. Hòstia! Na Fina és un cagao, I això és la Xina rural, però tot el dia, Tot el rato escoltes gais cantant. És més, ahir el nostre hotel està al costat d'un lloc on tenen gais i ahir a les 7 del matí, abans, a les 5 del matí, ja estaven cantant, l'Èlia i jo, ens vam despertar a les 2. Bueno, pues així. Aquí sí que te despierta el gallo. Això és el puente bajo el cielo. Està pepino, Ens està costant que flipes perquè tot és baixada. Però bueno, és baixada, no. Baixada amb escales. I tenim els genolls ja, no portem jo crec que ni mitja hora. Tenim els genolls. És que les escales maten, T'he de dir. Jo prefereixo pujar pujades o baixades que escales. Superbonic aquest pont. Pot ser un final boss del Donkey Kong i que ens apareixi un mono ara del faci. Montañista, jo, montañista. La verdad es que m'han vist algun mono por aquí. Hem acabat per avui, avui anem d'hora. Són les 3 de la tarda, això tanca a les 5, ahir vam a les 5 justes, perquè avui hem fet menys part, però jo em sento molt més cansada, ens ha matat bastant la baixada aquesta. I encara no hem dinat, ara anirem cap al hostel, cap a l'hotel, dinarem i veiem, i crec que no farem res tota la tarda, perquè la veritat, molides, Serà un dia xulo, perquè demà veurem com el lloc més famós, suposo que estarà pata de gent per això, i teòricament la dona ens va dir que demà sí o sí veuríem monos. Prefereixo veure monos demà perquè per al lloc que hem anat avui no hi havia ni Peter. Llavors, prefereixo que si hi ha un mono hi hagi gent, bàsicament, per si acaso, perquè no sé com actuar davant d'un mono. Hòstia puta! Ha passat literalment per davant nostre, no ho he gravat. No, que bé. Tira. No em fa molta gràcia, Me cago en tu.